De política general entre els quatre candidats a la presidència estan abordant la qüestió de les senyes d'identitat de la Comunitat Valenciana. Té ara la paraula el candidat de la coalició Compromís, el senyor Morera. El seu torn, 3 minuts, senyor Morera. Moltes gràcies. Vull que agrair la presència de tots vostès a aquestes hores intempestives, sense haver agradat una hora més còmoda. Però vull dir-los que sóc Enric Morera, que em presenta per la coalició Compromís, una coalició que uneix el Bloc, Iniciativa, els Verds, una nova manera de fer política positiva a favor de la gent amb una trajectòria insubornable en la defensa dels interessos públics, els interessos dels ciutadans. Vostès ens coneixeran en molts ajuntaments i, per tant, en aquestes eleccions nosaltres ens presentem amb la garantia, amb la força de comptar amb una presència notable i decidida. Nosaltres som una nova forma de fer política, perquè no estem fent política per a forrar-nos ni per a perpetuar-nos fent trampes. Tampoc estem en política per enganyar a la gent i per abandonar els interessos dels treballadors en promeses falses. Nosaltres tenim un programa i el complirem. Però ja que hem parlat d'identitat, la primera identitat de tots els valencians és la Generalitat. La Generalitat ha suposat la recuperació del nostre autogovern perdut en una batalla i, per tant, la Generalitat és el primer símbol de tots els valencians. Senyor Camps, el descrèdit que ha arribat a tindre la presidència de la Generalitat des que vostè és president, no ens ho podem permetre. En aquests moments s'ha danyat la imatge del principal símbol del poble valencià. I per tant vostè hauria d'anar-se'n a casa. Li ho dic d'una forma correcta. Crec que fins i tot li ho estan dient del seu partit. Doña Esperanza Aguirre li ha dit que vostè tindria que abandonar la política, perquè no se pot continuar danyant la imatge de la Generalitat Valenciana. Vostè ha sigut un president dèbil, que s'ha hagut de fer perdonar i que no ha sabut defensar els interessos valencians. Mire, un dels principals interessos del poble valencià, un principal símbol, són les nostres caixes d'estalvis. Vostès, PP i PSOE, han aplaudit la pèrdua de les caixes d'estalvis valencianes. Bancaixa ja no és Bancaixa, és Bankia i està en Madrid. I la CAMP està en aquests moments en una situació molt difícil. No han defensat els interessos valencians. I si parlem d'un altre símbol, què ha fet en les bandes de música? Mentre li plena les butxaques a multimilionaris, les bandes de música, les societats musicals, estan en una situació de penúria, lastimosa. Per tant, defendre els interessos valencians no és el que ha fet vostè. Des de Compromís ens comprometem a impulsar les indústries culturals valencianes com un dels motors per a generar riquesa i generar ocupació. El que vostè ha fet ha sigut buscar sempre allò de fora. I realment tenim grans professionals de l'audiovisual, del llibre, de les arts escèniques, tota aquesta gent que ha estat en l'apartheid. Tenim un compromís amb la cultura.